I 3, 2, 1, acció! Rapunzel, Rapunzel, ves anar els teus cabells. Oh, ets tu! Talla, talla! Això no pot ser! Què passa ara? Estava sortint perfecte! Aquesta llei no és gens creïble. No veieu que tenint 18 anys no pot tindre el cabell tan llarg? Vaya torre, m'han posat. Sempre igual, tan perfeccionista. Però no vols dir que si no es tallés mai el cabell durant 18 anys el tindria tan llarg? I si tallem les extensions? Bona idea. Per resoldre el problema, sabem que la Rapunzel en el conte té 18 anys i suposem que la torre mesura 12 metres aproximadament. Anem a veure amb càlculs que els cabells no li arribarien fins a tan a baix. Ho podem comprovar fent els següents càlculs. Calculem la velocitat a la que creix el cabell. Si sabem que el cabell creix 0,3 mil·límetres per dia i ho multipliquem per 365 dies, que és un any, i ho multipliquem per un metre, que són 1.000 mil·límetres, ens dona 0,1095 metres a l'any. Per tant, en 18 anys que té actualment Rapunzel, el seu cabell hauria crescut, sempre i quan no se l'hagi tallat mai. 18 anys multiplicat per 0,1095 metres a l'any ens dona 1,971 metres. Claríssimament veiem que el seu cabell no pot arribar a la base de la torre. Per tant, la història és totalment falsa.